L'acte final de campanya de la CUP a Figueres ha reunit gairebé 200 persones a la plaça Josep Pla. Tot i la freda tramuntana, els assistents han seguit les diferents intervencions. Lluís Benejam, Lluís Armengolo, el periodista i membre de Súmate, Antonio Baños, que ha parlat del lema de la campanya, Capgirem Figueres. Parlant una mica del que vol dir la paraula aquesta capgirar, que jo crec que és un dels grans encerts també de la campanya, d'aquesta campanya. No? Sabeu que una revolució és donar una volta, no? Els discos abans i les rodes de cotxe tenen revolucions per minut i revolució. Doncs és exactament la paraula catalana per revolució, és capgirar, és a dir, donar una volta, posar el que està sota a dalt i el que està dalt a sota. O dit de manera més clara, els que estan a dalt a sota i els que estem a sota, posar-los a dalt. Això és el que és capgirar. Quan llegiu capgirem, llegiu revolució. La cap de llista, Natàlia Sánchez, també aposta per la revolució municipalista. La força del canvi és la força de la gent, i si no hi ha gent que lluita i que proposa, el canvi mai serà possible. Hem estat capaços d'innovar, d'arriscar, de ser creatius, i hem estat capaces de fer autocrítica conscients de que tot està per fer i de que tot és possible. Figueres no quedarà al marge d'aquesta revolució municipalista. El canvi sou vosaltres, i quan entrem a l'Ajuntament sereu vosaltres qui hi entreu. I tornarem a ser presents a l'Ajuntament, i això ho sabem del cert, i també hi serem amb més força, amb més veus. Però serà des de les lluites col·lectives on continuarem alçant la veu del carrer, defensant l'escola pública i en català, defensant els drets dels ciutadans, defensant el territori i el dret a l'habitatge, defensant la independència. L'acte de la CUP s'ha tancat amb un dels himnes de Quico Pi de la Serra amb Joan Jubosch i la Coral del Sol, formada per diferents candidats. La unitat no té destí, l'univers no és cap llimona. Tinc un DNI que diu: has nascut a l'Empordà i per tant ets espanyol. Si els fills de puta volessin, no veuríem mai el sol. Jo cada cop veig més clar que el poble diu el que pensa. D'ell he pres aquest proverbi i amb mútua complaença que entenc com un home sol. Repetint tots junts: